Una pel·lícula que, sense ser res de l'altre món, m'ha fet passar una bona estona, m'ha entretingut. Des de la seva estrena, que podem dividir les opinions que ha generat Supergirl en dos grans grups. Un primer grup, que és gent que ha vist la pel·lícula i la critica perquè no li ha agradat o la recomana perquè s'ho ha passat molt bé. I un segon grup de gent que majoritàriament no ha vist la pel·lícula però no suporta que el seu superheroi protagonista no sigui un home musculós o que la noia que fa de protagonista no ensenyi suficientment cuixa o no vagi prou escotada com per fer-se palles mentals mentre el veu. Nosaltres ens centrarem en el primer grup, que és l'important, el que cal fer cas, tant si li ha agradat com no li ha agradat. I jo, personalment, em decanto cap al costat dels que sí que els hi ha agradat la pel·li. És una pel·lícula molt entretinguda, és una pel·lícula que adapta molt bé o bastant bé el còmic en el que està basada i, sincerament, és una pel·lícula que personalment a mi m'ha agradat molt més que Superman. L'he trobat molt més completa, molt més ben pensada i molt més ben realitzada que no pas la pel·lícula que va obrir aquest nou univers DC de James Gunn. I recordeu, a tots aquells que parlen sense haver vist la pel·lícula i simplement per generar odi o crear males opinions, no els hi feu gens ni mica de cas. Si és algú que no li ha agradat la pel·lícula i té arguments per què no li ha agradat, doncs se l'escolta, es pot arribar a debatre sempre amb educació i a partir d'aquí tenim molt clar que les pel·lícules són una qüestió de gustos, que el que a tu t'agrada pot ser que a algú altre no li agradi gens i al revés també pot passar. Per tant, jo ara vinc a defensar per què m'ha agradat Supergirl. És una bona pel·lícula? És una pel·lícula regular. Ara, per mi és una pel·lícula molt entretinguda on m'ho vaig passar molt bé. L'argument, igual que passa amb l'argument del còmic, és simple. Bàsicament tenim la Supergirl que està acompanyada per una noia que busca venjança per la mort del seu pare, que uneixen els seus camins perquè ella necessita trobar un antídot per l'enverinament d'en Krypto, el seu gos. És una cosa que en el còmic es tracta d'una manera una mica diferent, però que també hi és present. Però sota d'aquest argument simple, bàsic, que simplement són elles dos voltant per l'univers buscant el culpable d'aquest enverinament d'en Krypto, doncs trobem una història bastant més profunda. Una història sobre la culpa, una història sobre el dolor, una història sobre la venjança i encaixar en el lloc on ens ha tocat viure. Són coses que la pel·lícula tracta i que personalment crec que tracta molt bé, d'una manera molt subtil, però anant més enllà del simple entreteniment. Per què també dic que és una pel·lícula que adapta molt bé el còmic? Doncs perquè si l'heu llegit, moltes de les idees que apareixen en el còmic les trobareu reflexades a la pel·lícula. Potser d'una manera una mica diferent, potser canviant algunes coses, evidentment. Recordem que es tracta d'una adaptació en un mitjà diferent, però clarament tot el que passa en el còmic, o bé, tot el que passa a la pel·lícula és reconeixible en el còmic. Això és una cosa que m'ha agradat molt. També m'ha agradat moltíssim veure aquesta versió de Supergirl. Una versió que no és el far de llum i esperança que representa el seu cosí Superman i que encara va quedar més mostrat d'aquesta manera a la pel·lícula de James Gunn, sinó que és una Supergirl amb clars i foscos, una Supergirl que està deprimida, una Supergirl que està emprenyada amb el món, amb ella mateixa, que no accepta la realitat que li ha tocat viure i que al llarg de la pel·lícula va tinguent un desenvolupament del seu caràcter i una evolució del seu personatge, que és una cosa que s'agraeix moltíssim a les pel·lícules i crec que aquí es fa molt bé, que Millie Alcock interpreta molt bé aquest paper de Supergirl, tant per la vessant més tendra com per la vessant més borde, sarcàstica o fins i tot maleducada que li toca fer algunes vegades i, sincerament, és una versió d'aquest personatge amb molts més matisos i moltes més capes que no pas el que havíem vist, ja em repeteixo un altre cop, a la pel·lícula de James Gunn, en el Superman aquest tan pla que havíem vist a la pel·lícula de Superman. No sé, crec que va haver una mica la varietat. Però, lligant una mica amb la varietat, també us dic que com a pel·lícula és fluixa. Per què? Doncs perquè hi ha algunes coses de la pel·lícula que a mi no m'acaben de convèncer. Primer de tot, l'aparició de Lobo. Jason Momoa, sí, fins i tot sense maquillatge, sembla Lobo.
però la seva aparició a la pel·lícula no és res més que un pedaç per tal de presentar el personatge, per tal de que Jason Momoa sigui feliç fent finalment de Lobo i per possiblement en un futur fer servir el personatge o en altres pel·lícules o en una pel·lícula pròpia, no ho sé. Però mira que tenia ganes de veure'l. Però cada vegada que apareixia en pantalla, a mi em treia de la pel·lícula. Crec que el seu personatge no acaba d'encaixar, està forçat la manera com està posat, de fet, no forma part ni tan sols del còmic original, i sobra, simplement sobra, perquè si l'heu vista, penseu, tu treus el personatge de Lobo de la pel·lícula i la resta passa absolutament igual. No hi ha cap mena de canvi en el desenvolupament de la història, en el desenvolupament dels personatges i tot el contrari. De fet, jo crec que alenteix l'evolució dels personatges, alenteix la història perquè ens hem de centrar en ell durant una estoneta. Dit això, visualment és el que he dit. Jason Momoa ha nascut gairebé per interpretar el personatge de Lobo, directament. O sigui, és que és ell sense maquillatge, com he dit. I l'altra cosa que no m'ha acabat de convèncer de la pel·lícula, més enllà d'alguns, podríem dir-ne, forats de guió o algunes llicències que es prenen al guió amb gent que dius com pot ser que aquesta persona hagi arribat aquí o com ha tingut temps per anar a buscar aquest objecte allà, que això, mira, ens ho acabem passant com passa en moltes pel·lícules, sobretot si t'entreté, com és el meu cas, però a mi hi ha una altra cosa que no m'ha agradat de Supergirl, i és la, no sé si dir-ne, James Gunnificació de la pel·lícula. La pel·lícula no està dirigida per James Gunn, la pel·lícula no està escrita per James Gunn, però hi ha moltes escenes que tu diries que estan fetes per James Gunn. I els que heu vist la pel·lícula segurament en teniu una en ment que és gairebé marca de la casa de la majoria de pel·lícules actuals de superheroi, ja des de Guardians de la Galàxia, passant per Superman de James Gunn. És la típica escena que esperes trobar a les seves pel·lícules. I a mi això és una cosa que em preocupa, perquè una cosa que va fer molt bé Marvel és donar certa llibertat als seus autors perquè poguessin posar el seu segell a la pel·lícula. I a mi em comença a preocupar que les pel·lícules de l'univers DC totes tinguin aquest mateix estil de James Gunn. No parlo de l'humor, que en aquest cas l'humor crec que encaixa molt bé a la pel·lícula, sobretot per aquest humor una miqueta més, no sé, no dir-ne picant, però sí més satíric que té Supergirl, aquí hi encaixa perfectament. Però és el fet de que hi ha escenes, hi ha maneres de gravar, maneres de fer que et recorden molt a James Gunn, fins i tot quan ell no hi és present. I jo crec que una cosa bona que tenen aquests universos que en teoria s'ha d'acabar formant de tantes propostes, tantes pel·lícules, és que cada pel·lícula, tot i que formi part del mateix univers i tingui una història conjunta, tingui la seva pròpia personalitat. I creieu-me, si veieu la pel·lícula sense saber qui l'ha dirigit, segurament apostaríeu tots els vostres diners que ho ha fet James Gunn. I no ha sigut així. I això em genera una mica de dir, a veure si la cosa pot evolucionar o és un estàndard marcat que totes les pel·lícules hauran de ser així, i això pot arribar a cansar o no encaixar amb el personatge. Però bé, ja us dic, tot i aquestes coses, és una pel·lícula que he gaudit molt, m'ho he passat molt bé, té algunes escenes d'acció molt xules, té alguns efectes visuals molt guais, recrear l'espai, els cabells flotant a l'espai, gent volant, sempre és complicat, però dintre de tot crec que se'n surten prou bé. Té un sentit de l'humor molt i molt ben trobat, i a més té aquesta part emotiva, té aquesta part més tràgica, té una cosa que a mi m'ha agradat molt també, que és que expandeix una mica, tot i ser una pel·lícula bastant independent, podria dir una mica com Black Widow a l'univers Marvel, vale? Doncs és una pel·lícula que expandeix els coneixements que tenim dels kryptonians i també d'aquest món de superherois que ens vol presentar DC. Tenim, doncs, per exemple, el coneixement de que hi ha diferents tipus de sol i que aquest sol afecten de manera diferent els kryptonians. Tenim també una mica més desenvolupada la història de la desaparició i l'explosió de Krypto, que és unes escenes molt maques, són uns flashbacks que són curts, són ràpids, però es mostren molt bé el caràcter de la Kara Zor-El i també t'ajuden a viure aquests últims minuts, últims moments, últims anys de Krypto. Ja veureu per què dic això dels últims anys, que a vegades les coses tarden més a passar del que ens semblen a nosaltres. Ja us dic, és una pel·lícula que sense ser res de l'altre món m'ha fet passar una bona estona, m'ha entretingut i que recomanaré que veieu. També entenc que hi ha gent que no li hagi pogut agradar, com va passar amb l'inversa. O sigui, a mi no em va agradar Superman i m'ha agradat Supergirl, i conec molta gent que sí que li va agradar Superman i en canvi Supergirl no li ha agradat, o que directament no li ha agradat
cap de les dues. Però són gent que explica els motius de per què els hi ha passat això o per què tenen aquesta opinió. I això sempre és benvingut, perquè per gustos, colors. I tenim pel·lícules perquè ens puguin agradar tot. I si tu t'ha agradat Supergirl o si no t'ha agradat Supergirl, digue'm als comentaris per què. Quin és el motiu que fa que tu hagis passat molt bé amb aquesta pel·lícula o que no tinguis gens de ganes de tornar a veure la cosina d'en Superman en acció. No sé. Per això hi ha els comentaris perquè em deixeu la vostra opinió.